Senyores i senyors, avui anem a contar-vos una història fantàstica. L'esmorzar de la mama! No, que m'havia por ahí longaniza, que enfame! I allí es va quedar, penjant sobre l'abisme, perquè Blai no li amollava la cua. Però què ha fet? Aguanta fort! Silenci! He vingut així a que em lleveu a mi també la gepa. Sí, conta la llegenda que si algú soterrara el cullerot davant l'entrada del regne dels trolls...